Després de 9 anys, el col·le Federico García Lorca significava molt més per a nosaltres que el col·le de les nostres filles. Significa Implicació personal i familiar. qualitat d'ensenyament, Compromís per la seva i la nostra banda. innovació, I sobretot, una gran família. Hola, me llamo Romina, soy mamá de una niña y un niño que van a García Lorca desde hace unos años. Contarles que estoy muy agradecida por el trato cercano que se nos ha brindado, por cómo se nos ha invitado a participar, eso como mamá. Y además recientemente tuve la suerte de colaborar como monitora en el comedor y decir que valoro mucho el esfuerzo que se hace para ofrecer a los niños una alimentación saludable y acompañarles desde el respeto en este momento tan importante. Saludos. Una de las cosas que más me gusta del Federico García Lorca es la gran motivación que tienen los maestros y las maestras para formarse, para innovar y para desarrollar proyectos de centro que hacen que los niños estén más felices. Hola, el meu nom és Xefo i sóc pare d'una alumna que el proper curs començarà el cicle de primària al García Lorca. A més, actualment sóc el president de l'AMPA i us he de dir que hi ha un gran esperit de col·laboració per part de tota la comunitat educativa. Entre totes i tots estem duent a terme activitats destinades a intentar millorar l'estada de les famílies i que intenten apropar el projecte educatiu, com per exemple el pantí interactiu, l'escola oberta, l'animació lectora o el servei de biblioteca. Us animem a formar part de la nostra comunitat educativa i, per suposat, a que s'inscriviu i participeu en l'AMPA. Quan més siguem, més i millors coses podem fer. Podeu trobar informació al blog de l'AMPA, blog.ampa-fgl.net. Us esperem. Hola, com a pare que porta 4 anys en el col·legi, el que més destacaria és que és un col·legi molt familiar, molt participatiu, on els pares i mares tenim la possibilitat de participar en el projecte educatiu tant a nivell d'aula, amb el suport dels mestres, com a nivell organitzatiu de funcionament de l'escola, amb un equip directiu totalment obert i accessible a les nostres propostes. El que voldria destacar també és que per a mi el CIE Federico García Lorca és un col·legi model de lo que té que ser l'escola pública, on els valors fonamentals de la democràcia, la igualtat, la interculturalitat, la solidaritat i la participació estan molt presents tant en la comunitat educativa com en el projecte educatiu de centre. Us el recomano.